matéria és un gran secret. Anem a agafar la bola de drac. Entre tots els misteris on és divertit. És un món d'encís, un país encantat, on contents tots nosaltres ara hi farem cap. Amb moltes coses precioses ara ens podrem transformar. Creuar l'espai en un núvol i així poder viatjar. L'aventura comença ara, anem a buscar. Anem, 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 anem. Anirem per mars i muntanyes i per tot l'univers, intentant aconseguir la bola d'un drac meravellós. I així la bola de drac per fi serà nostra. Intentem-ho sense cap por, units a Goku, no hi ha cap perill. Els meus cops i el meu Kamehame a tots impressionen sempre, ara ho veureu. Anem a caçar la bola de drac, ens durà la sort, no es pot esperar. Anem a trobar la bola de drac, serà per nosaltres si allarguem la mà. És un món d'encís.